però Dever SL es suma a Gestintur i Fran empreses on els noms de Babiloni i Martínez es barregen contínuament. L'embolic entre els negocis del vicesecretari territorial del Partit Popular a Castelló i l'empresari sembla no de fi. Ara, a la llista dels negocis compartits de les empreses Franvaltur SL o Gestindur SL i de les adjudicacions a Excavacions Babilònia per part de l'Ajuntament de Vall d'Alba, es suma una nova, Prodever SL. Prodever SL es crea en 2007 amb 6.000 euros de capital social, però en 2008 ja té 460.000 euros, en aportacions que fan a part igual tant Francisco Martínez com Raúl Babiloni. Per tant, Martínez, mentre aportava capital social a empreses com Franvaltur o Gestindur, també ho feia a Prodever empreses totes elles vinculades a la construcció i els negocis immobiliàries. Als 600.000 euros de capital social de Fran Valtur cal sumar els més de 70.000 de Gestindur i ara els 460.000 de Prodever, tots ells en el mateix període de temps. No entenem com la Fiscalia de Castelló no hagui d'hiar diligències d'ofici per investigar tot aquest entramat.